Reus, nous episodis de violència als carrers de Lleida. Els incidents es produeixen després de la massiva manifestació pacífica i festiva contra la sentència del procés en el marc de la vaga general que ha plegat 30.000 persones segons la Guàrdia Urbana i 50.000 segons l'organització. La marxa, encapçalada per 150 tractors, s'ha iniciat a les 6 de la tarda a la plaça Ricard Vinyes i ha finalitzat cap a les 8 del vespre a la Pairia, a l'avinguda Blondel. En finalitzar, un grup de joves, la majoria encaputxats, s'ha dirigit a la subdelegació del govern espanyol on han llançat petards, ampolles i altres objectes contra la policia. La tensió ha anat en augment i en un moment donat una trentena de ciutadans pacífics han format una cadena humana entre els radicals i el cordó d'antiavalots al crit de «Així no és la solució» o «Som gent de pau» i han intentat evitar la confrontació. Finalment, els Mossos d'Esquadra han dispersat els radicals i han avançat posicions disparant salves i projectils de foam. Els agents han format un cordó molt a prop del Pont Vell. Posteriorment, els manifestants s'han dispersat en diversos grups i han provocat nombroses destrosses a l'eix comercial. Concretament, a la plaça Sant Francesc han calat foc a una cabina de l'11 que ha quedat totalment calcinada i també han destrossat l'entrada de l'oficina del Banc Sabadell. El mateix ha passat en altres zones del carrer Major, on s'han fet diverses barricades amb foc, així com també a l'avinguda Blondel, on una banda de barricades han destrossat parades d'autobús i han arrencat senyals de trànsit i baranes d'un parc infantil alhora que llençaven objectes a la policia. Passada la mitjanit, els manifestants s'han dispersat cap a diverses zones de la ciutat.